El jovent de la comarca del Segrià vivim oprimits pel capitalisme, per l'estat espanyol i pel cis heteropatriarcat. El poder adult ens criminalitza, ens infravalora i, sobretot, ens denigra com a joves. Ja n'estem fartes. Volem revolucionar Lleida. Volem emancipar-nos d'un sistema que ens expulsa. El moviment juvenil necessita noves cares, noves emocions, nous reptes. Sabem que la lluita és l'únic camí per guanyar unes vides dignes de ser viscudes i que només lluitant tenim futur. Per la independència, el socialisme, el feminisme i l'ecologisme. No et quedis a casa, organitza't i lluita amb el Jovent Republicà.